No em deixaries provar-la 2 culleretes només? A veure si és com la que feia ma mare, que té molt bon aspecte, Misèria. Misèria, quan ja s'ho pensava, li diu, doncs clar que sí, home, va, senta't a taula i me la partirem, que ja és hora de dinar, jo ja estic cansada de plegar olives, dinem els dos i descansem. I quan s'assenta el pobret a la taula, agarren la paella i la posen damunt de la taula, trau 2 culleres, una per a cada un, trau també el vi, la bota de vi perquè ja havien begut prou aigua. El tio Misèria agarra la cullera de pal i a la paella li fa així, zam, i li fa una ratlla i la partís pel mig. I diu, mira, d'ahir cap allà, per a tu. Ja li parlava de tu, que ja feia rato que anaven xerrant i ja es tenien un poquet de confiança, val? D'ahir cap allà, cap a tu. I de la ratlla cap ací, per mi. I quan s'acabe prou, perquè així en la serra no hi ha més menjar. Pareix bé? Que clar que sí, home, jo massa content que em te vagis partir la paella a mi. Jo en 2 culleretes tenia prou, clar que sí, moltes gràcies. Ala, dinem. I es posen a dinar. El tio Misèria, tranquil·let. Aquell, ale, perquè tenia molta fam. En un plis-plas, el pobret es va acabar la seva meitat. I el tio Misèria encara li quedava la meitat de la seva meitat. I aquell mirava i li deia, Misèria, que bona estava. Igualeta que la que feia ma mare, però que bona que t'ha eixit.